Kevin Terry, comença el partit. Ha anat arribant públic a les instal·lacions del Gillette Stadium, desconeixement dels futbolistes, i això els provoca que quan algú xuta porteria, el curt del jugador que veuen no és el que ha participat, fins ara almenys, en les accions. No pot arribar Xavi, que estava marcat. L'envia enrere a Reisiger. Rusto juga amb els peus davant la pressió de Trezeguet. Més avançat en punta, aquesta posició que habitualment ocuparà Patrick Kluivert, que com tothom ja bé sap, no és aquí a la gira dels Estats Units, probablement s'incorporarà aquesta pròxima setmana. Fitxat per decisió personal de Marcelo Lippi, no hi ha fora de joc, que bé ha estat Rusto, rapidíssim, blocant la pilota. Del Piero. I ha posat la cama de forma acrobàtica Trezeguet. També té Rusto, seguidors del seu país que li han vingut a donar suport. De tota manera, envoltada aquesta afició turca de seguidors de la Juve. I amb Ronaldinho, Saviola començarà els partits d'entrada. No hi ha fora de joc, Trezeguet supera Rusto, molt bé, Rusto ha posat la cama en el moment final per evitar que això fos gol. Rusto acaba de salvar el gol de l'empat. Deien que pel problema dels extracomentaris, Xavi, doncs, Javier Saviola seria el quart i en aquest cas començaria molts partits des de la banqueta, sempre és clar. Bona jugada de Davids, la centrada cap a Trezeguet, que no pot rematar bé, però que bé, Rusto! Acaba d'evitar que Del Piero marqués. Impressionant aturada del porter turc del Futbol Club Barcelona. Era una rematada d'aquelles fàcils del punt de penal, duríssima, i molt bé, Rusto ha evitat el gol de l'empat. S'ha emès el replay pel Jumbotron d'aquest magnífic Gillette Stadium. Bona rematada i excel·lent intervenció del nou porter del Futbol Club Barcelona. Zambrot arribant a l'àrea, la centrada cap on? Ha quedat curta, semblava que anava cap al segon pal per on arribava Piat, però s'ha quedat curta la centrada, ha anat a les mans de Rusto. Canvi de joc de Davids. Uf, opció per empatar! Doncs no! Aquí veiem com supera a Òscar López el control de Nedved, la sortida de Rusto i la pilota que se'n va a la dreta. Centrada molt tancada de Del Piero a les mans de Rusto, que juga amb el braç fortíssim cap a Quaresma. No aconsegueix el Barça de cap manera trenar una jugada per la seva banda esquerra. La sortida d'Òscar López no és la mateixa. Lesions, problemes, quan hi ha aquest xut de Piat, fora. Pica la pilota a David, surt Rusto, una altra vegada ràpid i eficaç, reclama falta de Zambrota, que fa la centrada, posa el cap. 1, 2, 3, 4, 5, 6 futbolistes de la Juve esperant la rematada. Del Piero, que l'envia cap al centre, posa el puny Rusto. Intenta superar-lo, ho aconsegueix. Bona jugada d'Edgar Davids amb Del Piero. Del Piero per Davids, es llença a terra, Rusto i bloca. Però 2-0 al principi, Jordi Grau. Un resultat excel·lent.